En Som Valencians creiem que perquè estiguem en crisi o que tinguem un problema econòmic no ens hem de quedar paralitzats. Creiem que al contrari, hem de reduir els imposts, hem de, per exemple, una cosa que estem dient molt és que hem d'eliminar la quota dels autònoms. Els autònoms, si no facturen, per què han de pagar? Volem que la quota dels autònoms siga zero i que únicament paguen per lo que facturen. També volem baixar els imposts i al final ens diran, bueno, i com aneu a fer per baixar els imposts perquè a més digueu que voleu acabar l'accés nord al Port de València, que és molt important, o voleu que se pugui anar en tren de l'aeroport de l'Altet a Benidorm, o també hem fet propostes per a que s'acabi el Parc Central, que és un tema que està paralitzat 40 anys i que no s'acaba mai. Bueno, doncs totes aquestes propostes les podem fer si canviem el sistema de finançació. Ja hem dit moltes vegades que si canviem la manera en la que se finança la Generalitat Valenciana podrem reduir els imposts i a més fer coses de profit. Per tant, hem de deixar de gastar en bobades, hem de deixar de gastar com fa el PP i el PSOE en les seues reds clientelars i hem de començar a invertir per a eixir de la crisi. Hem de construir coses noves i anem a fer-ho en els diners dels valencians que paguen impost i que aquests diners no s'invertissin en València, sinó que s'invertissin, com hem dit moltes vegades, en altres comunitats autònomes, en comunitats autònomes que tenen una força política que nosaltres no tenim. Per això és tan important reconstruir la política valenciana en un partit que és Som Valencians. No podem estancar-nos, no podem caure en el pessimisme, no podem pensar que no se pot fer res. No, se pot fer això i moltes coses. Ciutats com Borriana, ciutats com Xàtiva, Elx, Benidorm, Ontinyent, tenen un potencial enorme i a més són poblacions, són municipis que eren dinàmiques. N'hi havia una indústria molt important, una indústria exportadora, perquè ha canviat el món, de repente el dòlar ha pujat, l'euro ha baixat, ara és més fàcil exportar. Bueno, doncs hem d'intentar tindre polítiques per a que la indústria se recupere i que la indústria pugui tornar a exportar. A la nostra web veureu cada dia que n'hi ha una o dues propostes que fiquem en la web, que la pengem en Facebook, que la compartim en Twitter, que els nostres afiliats i simpatitzants també la fan córrer. Gràcies a internet i a les redes socials el nostre missatge s'escampa cada dia més. A vegades hem fet propostes per a un municipi i en un municipi d'una altra comarca han dit així també passa el mateix i copien la proposta o la milloren o viceversa. O sigui que tenim una bona relació entre els diferents afiliats i simpatitzants de tota l'autonomia valenciana. Que entre tots podem reconstruir el valencianisme polític i és molt important que molta gent participi en aquest projecte, perquè quan més gent participi més opinions tindrem, més punts de vista, millor podrem solucionar els problemes.